Ah, sí, té la paraula el senyor Montfort. Vinga, ara és l'hora. Doncs aquesta també, a més, hem consensuat que ja era que es veia la urgència i que es podia tractar. A més, hi ha consens perquè es pugui aprovar. Vinga, ens l'expliqui, doncs. Bé, no la llegiré tota perquè sé que ens apreta el temps, però simplement dir que bé, el mes de febrer des del grup municipal d'iniciativa vam presentar una moció per tal de crear a la ciutat de Figueres una oficina per la intermediació de conflictes dels afectats per les hipoteques, relacionat amb els desnonaments també. Aleshores, al presentar aquesta moció, el govern va votar-hi en contra, al·legant que aquest servei ja l'estava donant l'Oficina Municipal d'Habitatge, i per tant aquesta moció es va votar en contra, doncs això, explicant això i que, vaja, que la pàgina web de l'Ajuntament ja explicava els serveis que oferia l'Ajuntament. Fins i tot se'ns va demanar el senyor Joan Font i jo que féssim del boc orella també per explicar a les persones afectades que l'Ajuntament de Figueres disposava d'aquest servei. Arrel de mirar la pàgina web de l'Ajuntament creiem que aquest servei no s'explica correctament. Bé, no és que no s'expliqui correctament, sinó que no s'explica a la pàgina web de l'Ajuntament, i per tant hem cregut convenient presentar aquesta moció per tal d'impulsar i de donar força en aquest servei que està prestant l'Ajuntament i que creiem que és molt i molt necessari, per no dir imprescindible, en aquests moments a Figueres i a moltes ciutats de Catalunya i potser podríem dir d'Europa. Per tant, salto l'apartat explicatiu i passo directament a la part dispositiva. I és que el ple de l'Ajuntament de Figueres adopta els següents acords. Primer, posar en un lloc preferent i visible de la pàgina web de l'Ajuntament de Figueres un enllaç directe al servei d'intermediació hipotecària que ofereix l'Ajuntament de Figueres. Segon, convocar urgentment una reunió extraordinària i monotemàtica amb cadascun dels 5 districtes, centre, nord, sud, est i oest, per parlar i comunicar als veïns de primera mà quins són els serveis que ofereix l'Oficina de l'Habitatge de Figueres pel que fa a la intermediació hipotecària. Tercer, convocar una reunió extraordinària entre l'alcalde, la regidora d'Habitatge i tots els regidors de l'oposició per tal de comunicar-los quin balanç fan del funcionament d'aquest servei. Quart, reservar una partida pressupostària destinada a la comunicació d'aquest servei als llocs més adequats, dependències municipals, centres cívics i potser també entitats bancàries. Cinquè, donar trasllat d'aquests acords a la plataforma d'afectats per la hipoteca i d'altres associacions directament vinculades amb el tema a la ciutat de Figueres, al Col·legi d'Advocats de Figueres, entitats bancàries que operin a Figueres i agents immobiliaris i administradors de finques de la ciutat. Moltes gràcies, senyor Montfort. Li explica la posició del govern, si li sembla, la regidora delegada, que em consta que ja han anat parlant amb vostè. Gràcies, senyor alcalde. La nostra posició serà a favor d'aquesta moció i, per anar de pressa, només donar-los dues informacions. La primera és que estem fent gestions amb el Col·legi d'Advocats per tal de poder col·laborar en aquest servei, i la segona és que el dilluns això estarà penjat a la web dins de l'oficina d'habitatge. Res més. Moltes gràcies, senyora Trilla. Senyor Montfort, té la paraula. Digui, primer per fixar la posició del proposant i després, si algun grup considera, doncs pren la paraula. Bé, de fet, el que diu la moció, sí dintre la web del servei de l'Oficina Municipal d'Habitatge, però el que diu la moció és en un lloc preferent i visible de la pàgina web de l'Ajuntament de Figueres. És a dir, ho entenem que quan vostè entri a la web de l'Ajuntament de Figueres, primer veurà l'alcalde amb el senyor Recoder, tot el que faci falta, però al costat veurà un gran banner que posarà entri als serveis de la... Aquesta està bona, veus? En un lloc de la primera pàgina de la web de l'Ajuntament de Figueres. Senyor Font, té la paraula. Sí, el vot de la CUP evidentment serà afirmatiu. Havíem presentat ja unes quantes mocions pel que fa referència a la intermediació hipotecària que l'Ajuntament hauria de fer amb els afectats per la hipoteca. Creiem que és una de les conseqüències més crues de la crisi i que tots els esforços que faran seran pocs. Moltes gràcies. Entenc que es pot votar unànimement, no? Que per tant no és necessari que es voti. Doncs ara sí, podem passar.